Visites guiades, un taller de ratafia i un tastet de carquinyolis és el que oferia el Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu per la nit dels museus. La nit era totalment gratuïta i es podia gaudir de tots i cadascun dels racons més amagats del museu. A mans de Marta Núñez, els visitants feien un recorregut descobrint totes les parts del centre, com la farmàcia de Tomàs Balvei o l'exposició temporal de l'escola Dolors Granés i Ramon Massip, que enguany celebra 80 anys. Aprofitant la lluna vella de maig, el museu va oferir també el taller de ratafia a mans de Maria Fortuny, més coneguda pels cardedeuencs com a iaia Maria. Per la transmissió de la recepta ajudant a la cultura del poble, aquest any el museu ha decidit atorgar-li un premi. Des de fa 6 anys fem el Premi d'Honor Tomàs Balvei. I ara aquest any li donem a la Maria Fortuny, la iaia Maria, la nostra ratafiera, que una miqueta per aquesta transmissió del coneixement, de la tradició de fer ratafia i com ha encomanat i ha transmès aquesta recepta a molts cardedeuencs. Hi ha molta gent jove que actualment fa la ratafia i pren la ratafia de la iaia Maria. El licor tradicional català va ajudar a endolcir a tots aquells que van voler viure una nit màgica al Museu Arxiu Tomàs Balvei.